300 anys després de la pèrdua de les llibertats nacionals, avui la història ens convoca. Els anys de silenci i de por queden enrere. Sentim, amb fermesa i convicció, que el nostre destí com a poble és a les nostres mans i que tenim l'oportunitat de decidir com el volem, democràticament, a través d'un referèndum. La voluntat de ser un poble lliure i de trencar amb el règim del 78 per obrir un procés constituent amb capacitat per decidir en qualsevol dels àmbits de la nostra societat s'ha fet definitivament un espai a les nostres vides i no hi renunciarem mai. Les sensacions d'il·lusió, d'esperança per un país nou i de llibertat són intenses i ens amaren. Les oportunitats que la República Catalana ens ofereix com a poble, com a nació, com a societat i com a individus són irrenunciables. Volem decidir per millorar la qualitat de vida, per garantir més recursos per la salut i l'ensenyament, per garantir un habitatge digne i redistribuir la riquesa. Volem un país amb feina i empreses modèliques. Volem un país sostenible i inclusiu. Volem fer de Catalunya un país pròsper, obert, democràtic i just per a tothom. Volem un país solidari i amic dels altres pobles i nacions germanes. Però és l'hora d'emprendre amb fermesa el nostre propi camí com a estat lliure i independent. Si no pugem el tren ara, els greuges que patim i que han transcendit la història posaran en risc el desenvolupament de la societat catalana en el terreny econòmic, cultural i social. Per tots aquests motius, des de l'any 2010, el nombre de catalans partidaris de la independència s'ha anat incrementant. Els governs de Catalunya han provat d'establir un diàleg franc amb els governs espanyols i han obtingut sempre la mateixa resposta. Resolucions i lleis del Parlament recorregudes al Tribunal Constitucional. Els nostres representants, parlamentaris, alcaldes, regidors, sistemàticament coaccionats judicialment i una asfíxia econòmica cada vegada més important per part del govern espanyol. S'ha intentat tot per arribar a una solució i ara és el moment de fer el pas definitiu i demanar als catalans si volen que Catalunya esdevingui una república independent. Fer un referèndum és l'única via per resoldre la situació de bloqueig social i democràtic en què es troba la nació. Nosaltres, els que signem aquest manifest, estem compromesos amb el referèndum, però fem un pas més i defensem un sí rotund a la independència. És per això que públicament manifestem el nostre ferm posicionament en els següents punts. Sí a la independència. Ens sentim hereus de les consultes sobre la independència dels anys 2009 i 2010. Però aquest cop no mantindrem la neutralitat de les hores, sinó que anem un pas més enllà i apostem pel sí a la independència. Participació activa. Participarem activament, amb tota la nostra energia, il·lusió i esforç, en tot allò que calgui, per guanyar el referèndum i recuperar la independència de Catalunya. Democràcia i fermesa com a principis fonamentals. Mantindrem la nostra posició amb tot el respecte democràtic per aquells que no pensin com nosaltres, però ens mantindrem ferms davant actituds antidemocràtiques que altres vegades s'han utilitzat per obstaculitzar el camí a la independència. Convidem tots els ajuntaments, associacions, col·lectius, particulars i empreses de la nostra comarca a adherir-se a aquest manifest. A fer tot el possible per aconseguir la victòria del sí a la independència i a comprometre's a treballar perquè la República Catalana sigui possible. I aviat!